Itinerari, Art Sacre, a Sant Andreu de Palomar. Aquesta visita guiada ens obrirà les portes de tres parròquies andreuenques, que no només custodien en el seu interior grans exemples d'art sacre, sinó que atresoren memòries, moltes d'elles poc conegudes, que han contribuït a conformar la història de l'antic poble de Sant Andreu de Palomar. La primera parròquia que visitarem és la de Sant Andreu de Palomar, testimoni de la llarga història del poble que ha crescut a redor seu. El majestuós temple allotja la capella dels Segadors, des de la qual, el 22 de maig de 1640, pagesos vinguts d'arreu de Catalunya, amb el Sant Crist de la parròquia com a bandera, van iniciar la revolta que desencadenaria la Guerra dels Segadors. A les parets interiors de l'església podem contemplar les magnífiques pintures murals de l'andreuenc Josep Verdaguer. El segon centre de culte a visitar és la parròquia de Sant Pacià, cremada durant la Setmana Tràgica, confiscada i utilitzada com a menjador popular durant la Guerra Civil. El temple ostenta magnífics mosaics amb sanefes i dibuixos geomètrics al paviment, obra d'un jove Antoni Gaudí. L'itinerari conclourà a la parròquia de Sant Josep Manyanet, únic temple amb categoria de santuari de l'antic poble de Sant Andreu de Palomar. La visita guiada ens conduirà a les tres parròquies, pels carrers de Sant Andreu, descobrint altres espais, com la plaça del Comerç i la plaça Mercadal, que també amaguen les seves pròpies històries.